Bon dia. Avui és Sant Esteve, dia de festa des de fa més de 1000 anys a Catalunya, com a gairebé tota Europa, excepte Espanya, Portugal i segurament per raons de laïcitat a França. Fa més de 1000 anys, Carlemany, quan va unificar de nou tota Europa, va fer un decret en el qual ordenava que els dies després de totes les Pasqües fos festa. Després de Nadal, també després el dilluns de Pasqua, per això que a Catalunya ens podem menjar la mona mentre els espanyols treballen. Això va unificar tota Europa i avui encara ho conservem. I felicitats, doncs, a tots els Esteves, Estefanies, Estefànies, Etiens, que n'hi ha molts a França, però d'on ve l'Esteve? Doncs l'Esteve era un sant màrtir, coetani de Jesús. Va ser un dels primers màrtirs del cristianisme. Va morir lapidat després de fer un discurs en el qual va brandar tots aquests valors i principis del cristianisme primitiu. I, com us podeu imaginar, no els hi va fer gaire gràcia en el Sanedrí, on hi havia l'statu quo, on hi havia l'establishment de l'època. I se'l van liquidar, però això va donar un nou gran impuls en el cristianisme. Però d'on ve la paraula Esteve? Doncs la veritat és que el nom de Sant Esteve no se sap, no ha transcendit. Era en alguna llengua de l'època, i és per això que, com que sabien que el seu nom volia dir corona, van rebatejar-lo amb el nom grec que volia dir corona, que era Estefanos. I Estefanos venia de Stefo, que volia dir encerclar, volia dir entrellaçar per fer una corona, per fer una garlanda, no? Una corona de llorer, per exemple, i això prové de l'arrel indoeuropea steg, que volia dir enllaçar o entrellaçar. És aquesta idea de com es feien les corones, sovint a partir de branques de llorer, no? Doncs això, d'aquest steg, Stefo, Stefanos, Esteve, ens ha arribat fins avui dia, com la festa que fa 1000 anys que celebrem. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!